Aquest és el solar situat al carrer Agricultura, cantonada amb el carrer del Marroc. Aquest matí, un important dispositiu municipal, judicial i diferents cossos de seguretat s'han encarregat d'efectuar el desallotjament de les aproximadament 15 persones que encara quedaven dins, la majoria d'origen romanès. L'operació s'ha fet sense incidents, tot i que s'ha detingut a una persona de nacionalitat romanesa en aplicació de la llei d'estrangeria. Segons fonts municipals, la resta de persones desallotjades avui ja tenien bitllet de tornada a Romania d'aquí a dos dies i, mentretant, seran acollides per serveis socials de l'Ajuntament. La resta de famílies que vivien al solar, la majoria de Galícia i Portugal, ja havien marxat durant el cap de setmana. De moment ja han trobat un altre emplaçament dins del districte on estar-se, mentre l'Ajuntament intenta estudiar una solució de sostre per a aquestes persones proposada per diferents entitats del districte. No, ya sabéis que hay hace un mes y medio, dos meses, hay voluntad política, entre comillas, y con diferentes entidades del distrito, de las cuales estamos nosotros, representándonos a las familias, para poder hacer un proyecto piloto a nivel de urbanismo, de pisos. Pero es un tema muy, muy largo y complicado. Entonces, en este traspaso de que si se aprueba o no se aprueba el proyecto, cómo se hace negociación o con lo que se acuerda, pues las familias están un poco inquietas de qué pasará y nosotros también. El tema del colegio, que es un tema que siempre preocupa, y un tema también de higiene, que donde se coloquen pues se intentarán no molestar y no, que no vuelva a pasar o no lo vuelva a repetir. Amb aquest desallotjament es posa fi al malestar que han estat vivint els veïns propers al solar durant més d'un any. Les escombraries, la brutícia i les males olors havien provocat problemes de convivència a la zona. Los camiones en la calle, no ha hecho nadie caso para nada. La gente, los rumanos, que no tienen casa, hacen las necesidades en la calle, que yo ya lo he dicho varias veces en televisión, pero claro, todo el mundo pasa de todo, no hay nadie que ayude ni a ellos ni a nosotros. Durant les properes hores, les màquines continuaran amb l'acoplament de les barraques i caravanes abandonades i retirant la gran quantitat de brossa acumulada. De moment, mentre es fan aquests treballs, el carrer Agricultura continua tallat.